Però recordo un especialment, que aquí a Vilanova el carnaval és potent, val? Hi ha moltes activitats i és un carnaval molt bonic. Els dijous gras hi ha la merengada, que li diuen, i quasi cada any tenim algun que altre problemet, bueno, perquè és un moment important. I els joves doncs aprofiten una mica per no sabria trobar la paraula sense ser gaire pejorativa. Va haver-hi un any concretament que la van liar molt, val? Les va liar una mica per xarxes i tal, i ens van arribar 20 denúncies, 20 que van poder agafar, no? Segurament es va liar més, però... Llavors amb aquests joves jo crec que vam fer un procés bonic, perquè a part de les sessions aquestes que us comentava, vam poder treballar amb ells al posar-se en el lloc de l'altre, que implicava muntar un carnaval, que implicava que tu, per la teva diversió, trenquessis vidres, no? La liessis... Llavors vam poder entrevistar-se amb la policia local, amb els Mossos, amb les botigues que havien trencat, no totes perquè no tots. No es tractava tant d'una mediació, val? No és una mediació com a tal, però sí que era una mica reparar, no? Anar, explicar, conèixer l'altre, com, no? que el jove entengués què implicava, no? Per ell, un moment de diversió, quines conseqüències havia tingut allò, no? Per als altres. Llavors, bueno, vam fer tot un treball de recollir, de crear unes entrevistes, de fer això, després ells mateixos van fer un escrit al diari de Vilanova demanant disculpes... Bueno, penso que va ser un projecte molt bonic, no? Perquè més enllà no van tornar a reincidir per la merengada. Això vol dir que no van tornar a liar? Doncs no, el tema de l'avaluació de les mesures també és un tema interessant. Perquè pot ser que, ostres, que realment hagi tingut el seu efecte, o pot ser que no els hagin pillat, o pot ser... Bueno, jo vull pensar que alguna cosa, no, es van endur d'allò. I no tots, evidentment, quan treballes amb 18 joves, que eren al final uns 17 joves, no tots tenen el mateix nivell d'implicació. Però penso que va sortir quelcom bonic. Diputació de Barcelona.